Jorge Alarte s'ha convertit en el nou secretari general del PSPB després de ser elegit per 282 dels 549 vots. Una victòria molt ajustada davant del seu contrincant, Ximo Puig, que ha aconseguit 262 vots. S'han confirmat així els pronòstics que venien fent-se els últims dies i que ahir es van fer palès quan l'alcalde d'Alaquàs va presentar 263 avals, mentre el de Morella en presentava 150. Tot i això, Puig hauria aconseguit avui pràcticament la totalitat dels vots que correspondrien a Romeu i a Noguera, després del pacte que va escenificar ahir amb l'exregidor de Silla i Esquerra Socialista. I és que els debats dels candidats d'este matí ha estat una carrera per rascar vots. Era una competició per demostrar qui dels dos deia més vegades la paraula canvi. Puig necessitava guanyar-se cada un dels avalistes de Romeu i per això ha repetit l'idea de renovació al llarg del seu discurs, on també s'ha erigit com el candidat valencianista i més a l'esquerra. Todo el mundo se reclama del cambio. El cambio de ser solvente. El cambio no puede ser una palabra vacía para no decir nada. Ha de tener contenidos, ha de tener propuestas, ha de tener respuestas a la sociedad valenciana. Y eso es lo que os proponemos Francesc Romeu y yo mismo. Perquè este partit ni este projecte polític ha de transvertir-se. No és un projecte polític que tingui que refundar-se cada 4 anys. Nosaltres tenim un espai, un centre de fundació fonamental que és Pablo Iglesias, el que ha representat Pablo Iglesias i el que ha representat la història del socialisme. Ja sabeu que qui perd els orígens perd la identitat. Per això ha fet un discurs amb gran contingut social i sentimental. Ha apel·lat als líders històrics socialistes i ha tractat els grans temes a debat, com la crisi, la igualtat entre gèneres o l'avortament. El morellà ha al·ludit també a Zapatero i a la seva victòria l'any 2000 contra el candidat beneït per l'aparell José Bono en el 35è Congrés Federal. I és que tal com ha anat la campanya, Puig necessitava un cop d'efecte de l'estil Zapatero. En esta línia ha demanat el vot als 549 delegats, independentment de a qui li hagueren donat el seu aval, i s'ha volgut desprendre de velles etiquetes, en referència al seu passat dins del govern de l'Erma. Reivindique el valor de cada un dels nostres militants. Reivindique l'autonomia, reivindique participar en els debats sense pressions, reivindique que cada un digui el que vulgui, vote el que vulgui, sense por, sense vells etiquetatges, simplement en el cor, en l'esperança de canviar este país. Qui s'hi ha volgut recordar les relacions entre Puig i l'aparell ha sigut el seu oponent, Jorge Alarte. L'alcalde d'Alaquàs ha pujat a l'estrada nerviós i ha destinat la seva intervenció a atacar Puig i reiterar que només ell representa el canvi de veres. Jo vinc ací en la ferma vocació de proposar-vos un projecte de canvi per a guanyar. I no sé qui serà. Vinc en la ferma vocació de treballar incansablement per a que n'hi hagi nous lideratges creïbles i no fruits de ningú pacte, sinó de la vostra voluntat. El candidat de socialistes valencians a la Generalitat Valenciana no es resoldrà en una habitació d'hotel ahir de vesprada. El debat i la vostra decisió és si continuem com els últims 15 anys o som valents i canviem de veritat. A pesar de la qualitat dels discursos, Alarte s'ha imposat i amb ell el PSPB aconsegueix tindre una cara visible després d'un any de gestora comandada per la vella guàrdia.